L'Institut de Cornellà és un institut nou. Vam començar al setembre del 2015 amb 2 grups de primer d'ESO i ara el curs 2016-2017 oferirem ja 4 cursos, 2 de primer d'ESO i 2 de segon d'ESO. Me siento bien, la verdad, porque este instituto es muy diferente a los otros, o sea, que hacemos cosas que los otros no hacen, las actividades y la forma de trabajar no es la misma que en los otros institutos. En totes les matèries, de manera global, cuidem molt tot el que és el treball en equip, el ser autònoms, l'aprendre a desenvolupar-se individualment, personalment, és a dir, el fet de poder arribar a ser alumnes competencials intel·lectualment però també emocionalment. Tiene buena pinta porque los niños no se meten la cabeza en un libro y de ahí no levantan la cabeza, hacen cosas, utilizan las manos, utilizan la cabeza y utilizan esas cosas que leen. Entonces, al aprovechar las nuevas tecnologías, que es lo que vamos viendo hoy por hoy, yo creo que es un buen sistema. Això es tradueix en 3 franges horàries, en les quals tenim una primera franja de 2 hores que són on treballem les competències matemàtiques i lingüística, perquè pensem que són les eines que necessitaran després per poder accedir a tota la resta de coneixement. Una altra franja que li diem treball per projectes, on es treballa a l'equip, cooperativament, i es treballen les assignatures bàsicament de ciències naturals, tecnologia i socials, d'una manera globalitzada, interdisciplinar. L'objectiu és fer un producte final i aquest producte final ens permet treballar una sèrie de continguts, de competències, que volem sempre que tingui una projecció exterior, com per exemple vam fer al Museu Egipci, que vam mostrar als alumnes de 6è de primària de les escoles escrites, o per exemple ara estem fent un projecte que es diu Illes Verdes, que hem pogut conèixer el nostre entorn verd, tot i que no és gaire, però conèixer-lo i a partir d'aquí aplicar aquests coneixements per fer més verd l'institut i ajardinar-lo. I finalment tenim una tercera franja que on treballem el creixement personal i cultural, on hi ha la música, l'educació física, l'educació visual i plàstica. Cuando yo estaba en mi antiguo colegio eran diferentes. Me ha gustado mucho este colegio porque al modo de trabajar con el ordenador y hacer cosas distintas, trabajar con materiales y muchas cosas que en bastantes colegios no hacen. Hi ha
ha un lema que ens defineix amb això, que encapçala la nostra manera de veure l'educació, que és formant persones dignes i lliures, vol dir justament això. Intel·lectualment el que els dona la dignitat és la intel·lectualitat i això és el que els donarà la llibertat per poder ser persones adultes amb criteri i poder de decisió.